Salut i crisi, un programa de DeepSalut. La crisi econòmica ha sacsejat a fons l'estat del benestar. Si bé en el 2007 la crisi es va percebre suau i curta, ràpidament es va veure que en el nostre context seria llarga i profunda. Actualment parlem d'una crisi de duració prolongada i d'abast internacional, amb conseqüències més enllà dels aspectes econòmics. La crisi està repercutint en les condicions de vida de les persones. Famílies en situació d'atur, dificultats per mantenir l'habitatge, i afecta bàsicament les classes mitjanes i baixes, i de manera especial, les famílies més vulnerables. D'acord amb les dades disponibles del 2011, proporcionades per l'Institut d'Estadística de Catalunya, s'estima que a la demarcació de Girona, un de cada 3 gironins, el 32,5%, es troba en risc d'exclusió o de pobresa. El risc de pobresa afecta sobretot els menors de 16 anys, el 41%, i els que tenen entre 16 i 34, el 30,16%. A més, s'estima que més de 5.600 famílies estan en situació de risc de pobresa. Diferents informes i articles descriuen l'impacte negatiu que té la crisi en la salut de les persones i posen de manifest que existeix una relació entre la crisi i la salut. DeepSalut ha dut a terme una anàlisi d'aquestes dades mitjançant la constitució de grups de treball amb professionals i voluntaris que han permès contrastar i identificar els impactes de la crisi en la salut de les persones a les comarques gironines. Malnutrició infantil, estrès de llarga durada, dificultats vinculades a l'habitatge, increment de les tensions i alteracions de l'estat d'ànim, entre d'altres problemàtiques. Ens hem assegut amb aquestes persones per acordar que cal garantir la provisió de mínims en alimentació, habitatge, ocupació i benestar emocional i que cal pensar en la família com a factor clau a l'hora d'abordar la crisi. Ens han explicat com veuen i viuen la crisi i destaquen que per afrontar aquesta situació cal pensar diferent, cal actuar diferent. Hem d'emprendre accions més coordinades i eficients. Cal donar suport als professionals i voluntaris que estan treballant al territori i tenir en compte que totes les polítiques afecten la salut. Convé deixar d'apagar focs i veure la crisi com a oportunitat per sortir-ne reforçats. En molts casos, la societat civil ha estat més ràpida que l'administració. Entitats i persones anònimes cooperen per ajudar els seus conciutadans. Menjadors socials, recollida d'aliments, habitatges compartits. La crisi ha confirmat que l'administració és limitada i que necessita la gent. Hem de situar-nos en una lògica de cooperació i de treball en xarxa entre l'administració i la societat civil. Per això, hem dissenyat el programa Salut i Crisi, amb la voluntat d'identificar i donar suport a totes aquelles iniciatives del territori que donen una resposta coordinada a la situació que estem patint. Sabem que el Salut i Crisi pot ajudar a disminuir aquests efectes, però per això cal donar suport a les formes de coordinació existents al territori que fan més precises les intervencions. També ha de servir per iniciar el camí que ens permeti pensar i actuar diferent davant d'aquestes situacions. No podem esperar resultats diferents si sempre fem el mateix. Cal iniciar un camí per ajudar més i millor al territori, treballant junts, en xarxa i coordinats. En els propers 3 anys, període durant el qual estarà activat el programa, mirarem entre tots a guanyar en efectivitat i en eficiència, des del respecte mutu, la coordinació i la generositat. Haurem de treballar per atendre les necessitats bàsiques quant a alimentació, habitatge, ocupació i benestar emocional. Per tant, donarem suport econòmic als projectes destinats directament a pal·liar l'impacte dels efectes de la crisi en la salut de les persones. Promourem la creació o reforçarem aquelles estructures de coordinació que permetin treballar d'una manera diferent, més coordinada, amb les famílies. I treballarem per consolidar noves formes de coordinació i el treball en xarxa, i això ens permetrà reorientar les actuacions, que seran més efectives i més eficients. I el que compta és l'esforç a cada dia, compartit tenaçment amb els qui creuen, que cada gest eixampla l'esperança, que cap dia no es perd per als qui lluiten.